La Pia Amat va participar en les edicions inicials dels tallers oberts quan treballava com artesana a Sarrià. Ara, tot i que ha traslladat el seu taller i la seva botiga a Gràcia, ha tornat per veure la feina dels companys a la 14a edició d'aquesta activitat. M'agrada estar al dia una miqueta del que altres artistes fan, a nivell conceptual, a nivell visual. Enguany han participat més de 40 artistes, entre ells la Rosa Fígols, que s'acaba de mudar des de Sant Cugat, on tenia l'estudi, atreta per la gran quantitat d'artistes que hi ha al barri. És una professió molt solitària. És molt millor que estiguem tots més junts, ens aportem molt més uns als altres i la gent ve més. No és competència com amb altres coses, sinó al revés. Jo crec que és molt millor. Ara, sumant-hi el seu taller, ja són 5 els que funcionen al carrer de Calàndries. Para nosotros es una oportunidad genial de poder compartir lo que nos motiva y por lo que nos despertamos todos los días y con el espectador final. Es una cosa muy dinámica y es una cosa que fa donar vidilla, ¿no?, al movimiento artístico. Un altre artista que compartís l'estudi amb el César i el Joan és la Raquel Riba, creadora del personatge Lola Vendetta, el seu alter ego. Està arrasant a les xarxes socials com Instagram, però als tallers oberts pot parlar cara a cara amb els seus fans. És molt maco perquè, a part que aquí tenim el taller a peu de carrer i aleshores la gent passa caminant, entren, miren, la conversa és molt més fàcil. Els tallers oberts estan organitzats per l'Associació d'Artistes Visuals de Sarrià i el Districte de Sarrià-Sant Gervasi i pretenen, amb demostracions, que els visitants puguin veure com els artistes apliquen les diferents tècniques.